Quan jo n'era petitet festejava i presumia espardenya blanca al peu i mocador a la fosia. Adéu clavell morenet, adéu estrella del dia. I ara que ne sóc grandet m'he posat a mala vida, me s'ho posat a robar ofici de cada dia. Adéu clavell morenet, adéu estrella del dia. Quin oratge més bo que fa. Ara ve, filla meva. Ep! Moll, això! Caca! Predina, per què estàs tan nerviosa? Ai, vida meva, no vull que no faig més que patir. Cada 2 per 3 me compareixen els gamberros i me'n fan qualcuna. Ja estic farta! Fa 2 setmanes me mataren la cussa i la setmana passada me robaren les llengonisses. Ai, Déu meu, no sé què faré. Ai, de puta sagrades! No passeu pena, madona, que vau de contractar a l'equipote! Cago en Déu, esteu quiets, sap que aneu de fors? Aníbal, vai suelto! Hosti, madre meva, és Aníbal, fill meu, vine aquí i te daré un beso. Mua! Saps que has tornat de gran? Nen, Francisqueta, content que ha estat. Mira, fiat, cada 2 per 3 estem igual. Me compareixen i camberros i me'n fan qualcuna, de cada dia més grossa. Van entrar en el galliner i me van robar els ous. I ser gallines! Ser gallines! Ser gallines! Me compixaren i me cagaren dins el pou. Me venen aquí a fer el botellón i m'omplen el cuixal de codilles. Me rebassen les plantes i les escampen per tot el jardí. Ahir me muntaren una guerra de taronges i no me n'han deixat cap de bona. Me varen deixar una escampadissa per tot, però per tot. Hòstia, hòstia, mirau allà, mirau! ¡Son el gamberros! Animals! Gamberros, venen gamberros, venen gamberros! No passeu pena, lots. Això ho arreglarem amb una conversació. Ja venen! Mira-los, mira-los! ¡Vamos a matarlos! Les gallines! Anem als lots, vos pareix normal això que feis? Calla, Benai! L'any 2007, una colla composta per 4 joves amb més bons al·lotes i Bunyola foren castigats per uns actes vandàlics que no havien comès. Llavors ençà, encara fugitiu del municipal, sobreviuen com a soldat de fortuna. Si vostè té qualque problema, si vostè se'ls troba pel carrer, potser pugui contratar-los. El Equipote!
Intenta obrir la porta. Ara mateix, mestre. No hi ha manera? Tranquils, al·lots. Tenc un plan. El plan A. Ara ho veureu. Mireu això. Ja ho vist, que salvi cap endins. Ja ho veig! Vă tu, Adena. Lots, mireu això. Mam. Ho veig. Batuadena sagrada. Mam, deixa-m'ho mirar jo. I són allà. Però què fan? Tenen senyina i li estan donant cervesa! Cago en l'ou! Ah, estimades meves. No el mataré, el gamberro! No el mataré, bulleu-me! No el mataré! Escoltau, al·lot. Tenc un plan. El plan T. Què és això, el plan T? Què és això? Què és el plan T? El plan trampa. Trampa. Què és això? Avui és el dia de la trampa de Camador Francisqueta. I s'ha acabat de gamberrades, hòstia. Au, venga, lots, esteu preparats? Aquí Pambali cubriendo el cebo. ¿Preparada? Aquí Sobrasado, cubriendo el este. Aquí Longanizo cubriendo la retaguardia. Aquí Botifarró. Preparado. Oh, wey. Au, venga, lots, que ja venen. Callau. M'agau vos. Cago en Déu, quedamos aquí, niñatos, lindireso. Hola, guapa, ¿vas suelta? Cabrón! Gamberros, veniu cap aquí! ¡Tú, Deu! ¡Han cogido a dos! ¡Va por ellos! Hola, venga! Ja hi tornaràs. Ja estan, lots, ja els tenim. Madonna! La meva neboda! La justícia m'ha pres i Ara vine aquí. Déu meu. Saps que estic de content, animal? Vine aquí, te diré un beso. Com és que ho fas tot tan bé? Me encanta que los planes salgan bien. Que tío, ya está.